机会，圣诞节，vocabulari, Nadal, el Nadal, arbre, bola, un arbre, queixú, un arbre, bola, la bola, una bola, llums, els llums, estrella, una estrella, l'estrella, paper de regal, un paper de regal, el paper de regal, llaç, el llaç, un llaç, cinta, una cinta, la cinta, espelma, l'espelma, una espelma, centre, el centre, un centre, garlanda, la garlanda, una garlanda, campanes, les campanes, unes campanes, felicitació, una felicitació, la felicitació, molsa, la molsa, una molsa, vesc, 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 grèvol, el grèvol, un grèvol, flor de Nadal, la flor de Nadal, una flor de Nadal, barret, un barret, el barret, Pare Noel, el Pare Noel, un Pare Noel, sac, un sac, el sac, trineu, el trineu, un trineu, ninot de neu, un ninot de neu, el ninot de neu, barret de copa, un barret de copa, el barret de copa, bufanda, una bufanda, la bufanda, pastanaga, una pastanaga, la pastanaga, escombra, una escombra, l'escombra, botó, un botó, el botó, regals, els regals, uns regals, camell, un camell, el camell, reis d'Orient, els reis d'Orient, uns reis d'Orient, Melcior, Melcior, Gaspar, Baltasar. Geshe Tamanta Minze és el nom dels Reis Mags. Reis d'Orient Taminze, Melcior, Gaspar, Baltasar. Carta, una carta, la carta. Cofre, el cofre, un cofre. Corona, una corona, la corona. Turbant, el turbant, un turbant. Tió, el tió, un tió. Flaçada, una flaçada, la flaçada. Pal, un pal, el pal. Bola de neu, una bola de neu, la bola de neu. Panera, la panera, una panera. Torró, el torró, un torró. Massapà, el massapà, un massapà. Tortell, el tortell, un tortell. Mantegada, la mantegada, una mantegada. Neules, les neules, unes neules. Confits, els confits, uns confits. Pinyons, els pinyons, uns pinyons. Pessebre, el pessebre, un pessebre. La verge i el nen, la verge i el nen. Sant Josep. L'àngel, àngel. L'àngel, un àngel. Bou, un bou, el bou. Ase, l'ase, un ase. Caganer, el caganer, un caganer.